En català, la manera més habitual de formar el plural és afegint una S al final dels noms i els adjectius. Per exemple, el plural d'arbre és arbres, d'ou, ous, de préssec, préssecs, d'esquirol, esquirols o de petit, petits. Quan un nom o un adjectiu acaben en a àtona, és a dir, quan l'última síl·laba no és la tònica, aquesta a final es transforma en e i després s'hi afegeix la s. Casa, cases. Fulla, fulles. Noia, noies. Dia, dies. Planeta, planetes. Fixa't que, malgrat el canvi de vocal, d'una a una e, la pronunciació és la mateixa. És el so de la vocal neutra que vam veure al vídeo anterior. Però molta atenció, aquest canvi de vocal pot provocar modificacions ortogràfiques en les consonants immediatament anteriors, per tal de mantenir la seva pronunciació. Per exemple, les paraules acabades en K fan el plural cas, amb QU, per preservar el so K. Roca, roques. Boca, boques. Vaca, vaques. Igualment, les paraules acabades en ga fan el plural gas, amb GU. Formiga, formigues. Amiga, amigues. Botiga, botigues. Aquesta U és important perquè sense ella la terminació sonaria jas en comptes de gas. Les paraules acabades en ja, com platja, taronja o pluja, sí que fan el plural jas, amb G, per seguir les normes de la G i la J. Platges, taronges, pluges. Les paraules acabades en sa, amb C trencada, fan el plural sas, amb C, perquè la C trencada no pot anar mai davant d'una E. Peça, peces. Dolça, dolces. Força, forces. Les paraules acabades en gua fan el plural guas, amb dièresi a la U, per garantir que aquesta U es continua pronunciant. Aigua, aigües. Llengua, llengües. Si no hi hagués aquesta dièresi, aquests dos puntets al damunt de la U, pronunciaríem les paraules aigues, llengues, i això és incorrecte. I per la mateixa raó, les paraules acabades en qua fan el plural quas, també amb dièresi, com ara Pasqua, pasques. Quin és el plural d'oca? Oques. I com diem quan tenim més d'una pastanaga? Pastanagues. I el plural de paraigua? Molt bé, paraigües, amb dièresi. I de ninja? Ninjas. Plaça? Places. Espiga? Espigues. Boja? Boges. I científica? Científiques. Moltes gràcies per seguir-nos. Fins la propera!